Everywhere I go, I see his face. Benvingudes i benvinguts a la musical i sanguinària història d'en Benjamin Barker. Un home amb una més que sorprenent similitud al Johnny Depp que torna a Londres després de 15 anys a buscar venjança. Vendetta! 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 Perquè mira que resulta que el jove Benjamí era un barber que vivia feliç amb la seva muller Lucy i la seva filla Joanna. Feliç i content fins que va aparèixer el professor Snape, que, obsessionat amb la noia rosa com si es tractés de la mare d'en Harry Potter, va elaborar un pla per tal d'empresonar el perruquer i poder actuar amb llibertat. Així, aprofitant la seva posició de poder, va assetjar i abusar de la pobra Lucy, fins que desesperada venjaria arsènic per tal d'acabar amb tot. Ja en el present i gràcies a un mariner anomenat Anthony de Vilamajor, en Johnny el Depp s'escapa del seu injust captiveri i torna al seu antic barri, trobant-se que el pis de sota on estava la seva barberia ara hi treballa la Bellatrix fent empanades i coques. Recordava que això fos Harry Potter 8. La peculiar dona posa al dia el nostre protagonista i li dona una caixeta amb les seves antigues eines de barber, unes navalles que fan recordar qui era en Benjamin Barker. No. No, Parker. It's Todd now. Sweeney Todd. El que tu diguis, Sweeney Johnny Depps. La qüestió és que la Bellatrix també li comenta que la seva filla Joanna segueix viva sota la tutela de l'Snape. I fixa't tu com són les casualitats casuals i les obvietats òbvies que el mariner Antoni veu a la jove rossa a través d'una finestra i s'enamora bojament. Bojament, però menys boig que l'Snape, que molt amablement el convida a sortir de casa seva per un període de temps indefinit. Tot això, els nostres dos nous amics surten a airejar-se una micona, tot trobant-se amb un espectacle capilar enmig del mercat. Un tal Adolfo Pirel li assegura tenir un elixir que faria créixer el pèl al mismíssim Llucià Ferrer. Ara us preguntareu si vaig al perruquer si és veritat o no amb aquestes grenyes. No és mentida. No em fotis italià dels collons, diuen Johnny Depps, que assegura que és una estafa piramidal i repta l'home a un concurs d'afaitar. I com ningú s'ho podia esperar... The winner is Todd! Aquesta victòria fa augmentar la popularitat del nostre protagonista, guanyant-se bastants fans, com el deixeble cuapalada de l'Snape, però també alguns haters, com el mateix menja espaguetis Pirelli, que li diu que si talles els pèls en espanyol arribaria més gent. Davant d'aquest comentari de merda, el Johnny el Depp respon de la forma més elegant que es pot respondre a Twitter. La Bellatrix primer s'horroritza, però després recorda que ella va servir amb Voldemort i se li passa una micona. El problema és que havien de decidir què fem el nen que acompanyava el Pirelli quan. Mr. Todd. Batu a l'olla, torna dient Sweeney Depps, que es posa recontant tot al veure que per fi obtindrà la seva anhelada venjança. Joanna, and she said she'd leave with me tonight. L'Antoni envia el pla merda anunciant la seva fuga amb la Joanna, i això acaba provocant 3 fets canònics. Primer, en Johnny Sweeney Depps perd la xaveta per complet. Segon, l'Snape retòxic tanca la Joanna a un psiquiàtric. I tercer, en Ricard Ostrell presenta un nou programa que ningú havia demanat. Però bé, això últim passa cada 2 setmanes. El que no passarà ni de 2 setmanes és el cos italià en descomposició que tenen amagat. Per sort, la nostra amiga Bellatrix té una idea per acontentar tothom: utilitzar la carn per millorar el negoci de la reposteria. Manduca fina. Boníssim. Està molt bo. Així comencen processos artístics en què en Johnny Depp va apaivagant les seves ganes de venjança mentre proporciona ingredients frescos al projecte culinari de la Bellatrix. Suc de taronja i mandarina és la meva gasolina. Una torradeta amb mel, tanco els ulls i toco el cel. Hi ha qui es menja una arengada, hi ha qui es menja un ou ferrat, hi ha qui es cala uns peus de porc, hi ha qui tot li sembla poc, però qui no esmorza bé no hi té res a fer. I mentre el bar
Barbeschi la va persones com Àngel Llàcer ho fa amb els crítics teatrals, succeeixen diverses coses rellevantment rellevants. El nen que acompanyava el Pirelli comença a sospitar del nostre protagonista. Una dona misteriosament misteriosa i pidolaire comença a sospitar del nostre protagonista. I la Bellatrix comença a sospitar del nostre protagonista. A sospitar que serà el futur pare dels seus fills, perquè la noia restauradora s'enamora fortament d'en Johnny Depp al tots. Però no és moment d'allunyar-hies, perquè el mariner d'aigua dolça de l'Anton informa que rescatarà la Joana del psiquiàtric per endur-se-la ben lluny. El nostre protagonista, que no té un pèl de tonto, ho ha pillat, pèl, perquè és perruent, molt intel·ligent, suposo. La qüestió és que monta un pla per poder tenir una nova oportunitat amb l'Snape. Així fa tancar el nen a la sala del forn, es desempallega de l'alguacil i la dona misteriosament misteriosa i pidolaire, i el més important de tot, envia una carta avisant de la fuga de la Joana perquè es presenti personalment al jutge Snape. How about a shave? La puta. Oh, però això és una tragèdia musical i no és tan perfecta al final. Perquè és en aquest moment quan aniràs corrent al sofà i faràs una tombarella endavant quan t'expliqui la revelació més reveladora de les pel·lícules de barbers londinencs assassins. Perquè mira que resulta que succeeix que la dona misteriosament misteriosa i pidolaire sempre havia sigut i ha estat i esdevingut la Lucy, l'exmuller d'en Sweeney al Tots. What? I el més fort de tots és que la Bellatrix ho sabia des del principi, però no li havia volgut dir per protegir-lo. Estimada, saps què rima en protecció? Calefacció. A la caixa! Molt bé, Johnny Depp. Ara podràs recuperar el temps perdut amb la teva filla? Potser no, potser no. A la caixa! Com a mínim el quadre barroc és prou maco. I fins aquí... Cal destacar que cap tomàquet ha estat ferit i o mutilat contra la seva força de voluntat. El meu advocat té tots els papers firmats. No és cap acudit d'advocats, però per si un cas, el que tinc aquí penjat. Si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau.